L'activista de la solidaritat, Chus Blanco Fernández, ha publicat el llibre Un siglo de resistencia en Palestina, històries de solidaritat i activisme, que ha editat Icària Editorial. I repassa el treball del moviment pro-Palestina que ha actuat a Catalunya a partir dels anys 60. Posa nom a les persones i a les entitats que han lluitat i lluiten des de Catalunya per acabar amb la colonització d'Israel. Una lluita que confia aconseguir que el llarg camí del poble palestí cap a la llibertat creui algun dia la meta de l'arribada. Chus Blanco, gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Gràcies a vosaltres per convidar-me, Cisco. Escolta, vas visitar Palestina per primer cop el 2007, han passat 16 anys i ara en fas un llibre. Tocava ara fer un llibre ja? Bé, el 2007, quan vaig visitar Palestina, no feia tant que la solidaritat com a tal havia començat. Si bé va començar als anys 60 i després hi ha hagut molts episodis importants, la primera brigada que va viatjar a Palestina oficialment, diguéssim, no? Amb activistes, no? I que no fos una qüestió de partits polítics o de sindicats, va ser el 2002. Per tant, en aquella època, moltes de les coses que explica el llibre no havien passat, però a més, en 2005 es va fer la crida al boicot, la crida global que va fer la societat civil palestina al boicot, desinversions i sancions, i des de llavors, doncs, hi ha hagut tota una sèrie de moviments, de campanyes, que d'alguna manera doncs, han donat una identitat pròpia, no?, al moviment de solidaritat amb Palestina. Jo crec que tocava fer aquesta recopilació, sobretot ara, perquè les persones protagonistes de totes aquestes històries, no?, i de totes aquestes accions polítiques de solidaritat amb Palestina estan encara molt presents, fins i tot actives, i per tant doncs, es podia recopilar una memòria històrica recent de la mà de les persones que encara avui estan lluitant per la llibertat del poble palestí. No? I això és una mica el que he intentat, no? Recuperar i que no es perdés aquesta memòria històrica. No? Escolta, la creació d'Israel i l'expulsió de la meitat de la població palestina dels seus territoris va tenir lloc el 1948, però parles d'un segle de resistència. Per què? Perquè, en realitat, el poble palestí sempre ha estat colonitzat. No? En un primer terme va estar colonitzat per l'Imperi Otomà. Bé, segurament aquella va ser una època relativament bona, sobretot si la comparem amb l'època actual, perquè els grans historiadors diuen que en aquell moment el poble palestí tenia una certa autonomia, no? Perquè al final el govern estava molt lluny i tenia una certa autonomia d'autogestió. Després va estar colonitzat per l'Imperi Britànic, no? Una mica abans del 1917, quan va començar el mandat britànic, ja van començar les primeres onades, ja el segle passat, el segle XIX, ja van començar les primeres onades, però abans que els britànics arribessin ja van començar a venir les primeres onades de persones jueves que venien a instal·lar-se. I a partir del mandat britànic és quan s'incrementa sobretot aquesta necessitat, no?, de resistir i de preservar la seva terra. Perquè, com tu deies, el pla de partició de Palestina es dona a partir del 1948, a partir de la resolució aprovada el desembre del 48, i es fa efectiu a partir del 15 de maig del 1948 amb la Nakba, però molt abans grups paramilitars molt armats i amb molta connivència amb l'Imperi Britànic es van encarregar, no?, d'arrasar poblacions, de reprimir a persones palestines que resistien. I, per tant, ja feia molt de temps que el poble palestí resistia, no? I és això. Sempre els palestins i les palestines diuen ningú estima més la pau que nosaltres perquè nosaltres mai l'hem tinguda, no? I crec que és una frase molt que reflecteix molt bé tots els anys que porten de colonització, ja sigui de l'Imperi Otomà, de l'Imperi Britànic o ara de l'Estat d'Israel. No? Tu hi vas anar el 2007, no? Com va ser aquesta primera estada? Hi vas anar com cooperant o només de visita? Com va anar? Sí, jo en aquella època treballava a l'Organització de Cooperació Exur de Segòvies. Sempre havia tingut un tarannà de lluita internacionalista. Abans havia estat molt vinculat a tot el suport de la causa sandinista, del sandinisme. I després, doncs, mira, vaig tenir l'oportunitat de viatjar el 2007. En aquell moment em vaig trobar una Palestina
que començava a estar dividida pel mur de l'apartheid, aquell mur que avui en dia ja té prop de 1.000 quilòmetres i que està ple de torres de vigilància, etc. I que és el mur que separa, no? Que ha estat construït per expoliar tots els millors recursos del poble de la terra palestina, però també per separar, no? Una part, no? de la Cisjordània actual, on suposadament viu el poble palestí, de la part de la Palestina històrica colonitzada per l'Estat d'Israel, no? Des de llavors he viatjat molts cops, perquè ara a més treballo en una organització també de cooperació i la meva feina en aquesta organització precisament és portar a terme els projectes de cooperació que tenim amb organitzacions palestines, però el que està clar que ha passat des de llavors és un increment claríssim del procés de colonització de l'Estat d'Israel, del procés d'implementació d'assentaments i d'espoli de recursos, no? O sigui, lluny de pensar, no?, que la neteja ètnica que va començar el 47, 46, 47, inclús abans, i que es va intensificar el 48 i està a punt d'acabar, res fa pensar això, sinó al contrari, no? És és com el que els palestins i les palestines anomenen una neteja ètnica contínua, no? I aquest és el camí que s'ha fet des del primer cop que vaig anar jo a Palestina. El llibre reconstrueix més de 200 pàgines, moltes històries, les aportacions de molta gent, de moltes entitats, no? Suposo que has fet moltes entrevistes, no? I consultat molts documents i molta gent, no? Per tenir-lo, per fer-lo. Sí, vaig intentar, sobretot, o sigui, quan vaig començar a escriure, ja tenia identificat alguns moments de la història de la solidaritat de Palestina a Catalunya que creia que havien de sortir, bé perquè els havia viscut en primera persona i considerava que eren importants, bé perquè després me'ls han anat trobant, no? Quan he parlat en persona amb determinades persones i m'ha anat explicant, ostres, identificava, ostres, això és important, això que m'has explicat és important, això ha de sortir, no? I realment el que he intentat és això, no? Construir un document a partir de les... Jo sóc un cronista en aquest llibre, sempre ho dic. Les persones són les que m'expliquen a mi les coses. Algunes, òbviament, poso perquè les he viscut en primera persona. I sempre he intentat, no sé si ho he aconseguit, ser amable amb tothom. Jo crec que tothom ha col·laborat i tothom ho ha fet sempre amb el millor compromís de solidaritat amb Palestina i d'alguna manera amb la voluntat de contribuir, no?, en aquesta llibertat a la que tu feies al·lusió a la teva presentació, no? I crec que des d'aquesta mirada és des d'on s'havia d'abordar aquest llibre, no? Amb la mirada de tothom que ha fet alguna cosa per Palestina sempre ho ha fet amb aquesta intenció i, per tant, entre totes hem sumat i hem construït una solidaritat amb Palestina molt important. Pensem que a Catalunya hem aconseguit coses que no s'han aconseguit a la resta del món. Vull dir que realment hem tingut un moviment de solidaritat molt compromès amb la causa palestina. A quines coses et refereixes? Doncs mira, recentment hi ha dues coses molt importants que s'han aconseguit. El 16 de juny del 2021, el Parlament de Catalunya va votar una resolució que deia que l'Estat d'Israel és un estat que aplica l'apartheid contra el poble palestí. Aquesta resolució, que va ser molt treballada des del moviment de solidaritat, que vam haver de fer moltes reunions, molta pressió política i que va ser la conseqüència de molt de temps de treball, va venir avalada pels informes que havia tret Human Rights Watch i Amnistia Internacional, on ja es deia això, i per molts anys del poble palestí dient això, no? que Israel estava aplicant un règim d'apartheid. No? Que el Parlament de Catalunya aprovés aquesta resolució el va convertir en el tercer parlament del món en fer-ho i en el primer d'Europa. Això és un element molt, molt important. No? Jo, a més, estava a Palestina el dia que es va votar i puc certificar l'alegria, no?, de molta gent allà que realment ens felicitava per dir, ostres, el que heu aconseguit vosaltres és molt important. No? I una altra fita molt important és el que ha passat recentment, quan el 24 de febrer l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, va fer públicament la suspensió de les relacions amb l'Estat d'Israel i de l'agermanament amb Tel Aviv. Aquesta fita també és molt important i són coses que
d'alguna manera, nosaltres hem rebut moltíssimes trucades i moltíssimes, no només trucades de suport i de felicitació, sinó de dir, ostres, com ho heu fet, perquè ens agradaria tenir, poder fer-ho també a altres llocs, no? I bueno, i moltes altres coses, no?, que hem fet com a moviment aquests anys. Aquesta última decisió ha generat molta polèmica, no? Fins i tot no el ple de l'Ajuntament va votar-ho en contra, no? És a dir, que és complicat, diguéssim, no?, vèncer la resistència a lluites com la vostra, no? El pes de la, no sé si de la comunitat jueva o del govern jueu sobre els polítics de tot arreu, però també en aquest cas els catalans o els de l'Ajuntament, no?, és molt gran, no? Sí, a veure, nosaltres sempre diem que el moviment de solidaritat amb Palestina és un moviment fort, tot i que la comunitat palestina és una comunitat relativament petita, perquè es calculen no arriba a 200 persones a tota Catalunya, però en canvi el moviment de solidaritat amb Palestina és molt fort i sempre ha despertat molta simpatia a la causa palestina a Catalunya. Però és veritat, i també això s'ha de dir, que tot i que és minoritari, hi ha un moviment sionista de suport al sionisme israelià molt important i que té molt poder mediàtic, no? Llavors tenen molta capacitat de posar el seu missatge en els mitjans de comunicació i això ho hem vist molt clarament en aquesta decisió, no? Fent una mica d'història, el 1988 es va organitzar la Crida per la Solidaritat, va entrar en contacte amb la comunitat palestina i juntament amb altres partits polítics que en aquella època hi havia, com el PORE, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Republicana, etc., van organitzar un concert al Palau d'Esports en el qual va tocar Lluís Llach. No? Va ser un concert molt emotiu perquè realment Lluís Llach va composar una cançó expressament per aquell concert, la comunitat palestina va cantar l'Estaca en àrab, va ser tot molt, molt important. Les persones que l'organitzen, que el van organitzar, expliquen que van rebre moltes pressions del sionisme i que d'alguna manera el que els deien era que era un error organitzar un concert de solidaritat amb Palestina, perquè situar-se al costat dels palestins i les palestines era situar-se al costat dels bàrbars. Mireu quina terminologia feien servir, no? I aquell concert va marcar la diferència entre l'independentisme o el nacionalisme sionista de l'independentisme nacionalista que no ho era. Doncs aquest nacionalisme sionista encara avui continua tenint molt de poder mediàtic, no? I tot i que són una minoria, doncs tenen aquesta capacitat de posar el seu missatge. Però afortunadament en aquesta campanya crec que amb alguns mitjans de comunicació que hem tingut en contra, al final hem aconseguit un objectiu polític molt, molt, molt important i el suport, no oblidem, de més de 113 organitzacions de la societat civil de Barcelona. I això és una fita molt important. Suposo que no és complicat, no?, destacar algunes de les persones, moltes, que surten al llibre, no? N'hi ha algunes que puguis dir que siguin especialment importants o és molt difícil fer aquesta tria? És difícil, perquè totes les persones són importants. Justament, el llibre, i la primera frase, no?, que surt en el llibre és una frase d'Angela Davis, que justament el que diu és això, no?, que hem de fugir d'identificar herois i heroïnes i el que hem de posar sempre l'èmfasi en la capacitat de la unió de les persones i que si estem unides doncs podem anar molt més lluny i que els resultats polítics al final són això, no? Però sí que és veritat que podem situar algunes persones que si m'escolten diran no me'n diguis el meu nom, però bueno, no, crec que hi ha confiança per fer-ho perquè ja està en el llibre i a més a tothom li he demanat permís. O sigui que, mira, la primera que vull citar és la Mireia, que no surt al llibre per un error meu i realment la Mireia de Sant Feliu és una de les persones més importants que hi ha hagut i encara avui no sé per què no surt, és un error de transcripció que es va fer, no? Però també podem situar la Sílvia Asensio, que va ser la persona que va organitzar la primera brigada el 2002 i que va significar l'inici de la creació de la xarxa d'enllaç en Palestina i de les primeres brigades a Palestina. El Josep Maria Navarro, que amb el Carles Riera i altres persones van estar organitzant aquest concert al que feia al·lusió abans. Per suposat, en Salah Jamal, que va ser el primer palestí, un dels primers palestins que va venir aquí i que va ser el primer que va començar a canviar el relat
sobre el que estava passant a Palestina, amb les seves converses a l'Ateneu Barcelonès, on parlàvem amb Montalbán i altres figures de l'esquerra, i que estaven enlluernades pel sionisme, no? I es pensaven que Israel realment era un país modèlic, no?, en democràcia. I va ser ell, no?, el que va parlar amb ells i els deia: no, és que nosaltres venim d'una nakba, d'una catàstrofe, no?, d'una neteja ètnica. Vull dir que persones hi ha moltes, no? L'Andrea Zahn, que va ser una de les persones que va estar també impulsant i que avui en dia continua activa, i per suposat, i no per dir-ho l'última, la diré, no és tan important, jo crec que és una de les persones més importants que ha donat la solidaritat en Palestina d'aquest país, i probablement de la solidaritat en Palestina en general, que és l'Ali Samson, la persona que fa aquest magnífic pròleg i que és una companya de lluita meva i que, a més, és d'aquelles persones que realment dona corda cada dia a la solidaritat amb Palestina. És brutal, no?, la força que hi ha. I moltes, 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 moltes més, no? És que són 40 entrevistes que hi ha hagut per fer el llibre. Té raó, l'Àngela Davis. Col·labores amb les campanyes BDS, boicot, desinversions i sancions, i amb la coalició Prou complicitat amb Israel. Creus que són les millors eines ara en el combat per la llibertat de Palestina? Jo crec que sí, jo crec que en general tot el moviment de solidaritat ho pensem, sense desmereixer i deslegitimar cap altra acció política que també estigui orientada a la solidaritat amb Palestina, com per exemple les brigades de solidaritat, que sempre han estat molt importants per generar consciència, no? I crear noves activistes que s'incorporin al moviment. Però realment el 2005, el poble palestí, la societat civil palestina, on més de 171 organitzacions de la societat civil palestina van fer una crida global a l'internacionalisme i van demanar que es fes una campanya permanent de boicot, desinversions i sancions a l'estat d'Israel mentre no s'acompleixin tres objectius, no? Tres condicions mínimes, no? Que és acabar amb l'apartheid, acabar amb l'ocupació i l'apartheid, i per tant també desmantellar el mur de separació, atorgar els mateixos drets a les persones palestines que viuen a la Cisjordània i el que s'anomena la Palestina històrica, i promoure i protegir el dret al retorn de les entre 6 i 8 milions de persones palestines, no? que viuen arreu del món, no? Nosaltres en aquell moment, i no nosaltres, la solidaritat amb Palestina de Catalunya va haver d'enfrontar-se a un debat molt important, no? Un debat que al principi va ser d'una minoria, va ser una minoria la que es va incorporar en aquesta lluita, però que de mica en mica doncs, ha tingut una força molt, molt important, no? Aquest moviment està emmirallat en el que va succeir a Sud-àfrica i realment el boicot a Sud-àfrica va realment transformar la naturalesa del règim i la va obligar a parlar i a canviar les coses, i nosaltres doncs, considerem que avui per avui és una metodologia de treball i una estratègia política important. Sempre diem unes coses que crec que s'han de remarcar, no? El moviment de BDS, de boicot, desinversions i sancions, és un moviment sobretot antiracista, és un moviment que no fa boicot per la identitat, o sigui, no es fa boicot a les persones jueves, es fa boicot a les complicitats amb l'estat d'Israel. I això és un element molt important. I creiem que és un moviment anticolonial, no només perquè lluita contra el colonialisme i l'apartheid de l'estat d'Israel, sinó també perquè és un moviment que surt del poble palestí. No, no, no l'hem creat nosaltres, surt d'elles i nosaltres ens afegim a la seva lluita. I tot això com s'aconseguirà? Com i quan s'avançarà? Perquè són 75 anys de Nakba, són un segle d'opressió palestina, no? I sembla que no hi ha manera, no? Que continuen els atacs, continuen les agressions, continuen els bombardejos, els assassinats, no? En què baseu l'esperança, l'il·lusió que això pugui acabar bé algun dia? És complicat perquè, clar, això no ho sabem. Mira, quan va haver-hi aquesta suspensió de l'acord de germanament i de les relacions amb Israel,
els whatsapps que ens venien de les dones palestines que coneixem deien, ens heu donat una mica d'aire, no? Jo crec que ara per ara és aquesta la lluita que tenim, no? Continuar. El que ens demana el poble palestí a nosaltres és que continuem fent pressió política als nostres governants. Això ho explica molt bé la Maha Abdallah en el primer capítol del llibre, que vull ressaltar-lo perquè és el capítol que la solidaritat amb Palestina sempre parteix amb referència al que passa allà i, per tant, el primer capítol havia d'escriure una Palestina, no? I per això la Maha parla d'això, no? El que us demanem és que vosaltres feu pressió als vostres governants perquè a partir d'aquesta pressió intentem que tots aquests tuits, totes aquestes declaracions de bones intencions s'acabin convertint en fets reals, no? en canvis polítics i en mesures polítiques reals com aquestes últimes que comentava, no? Nosaltres no la nostra tasca és aquesta, no? Fer pressió a l'Estat d'Israel i fer entendre al món que el que està passant allà és una vulneració dels drets humans, és un crim de lesa humanitat, és un crim de guerra i, com diuen els informes d'Amnistia Internacional i Human Rights Watch, ja no hi ha la possibilitat d'arribar a un acord de pau a través de la negociació perquè no hi ha... Aquest tema ja ha passat després de tants anys, no? I el que toca ara és generar els mecanismes internacionals perquè primer de tot perquè l'Estat d'Israel acompleixi el dret internacional, però sobretot també perquè es jutgi a les persones que estan cometent aquests crims, no? Aquest és el camí que cada cop més persones i cada cop més institucions es posin darrere d'aquesta idea, no? I sobretot que cada cop més persones es posin darrere de la idea que l'Estat d'Israel es va crear de manera il·legítima, en certa forma, i que, per tant, si no entrem amb la narrativa de que l'Estat d'Israel ha de canviar perquè Palestina pugui tenir aconseguir la seva llibertat, no serà possible. O sigui, la creació de l'Estat d'Israel es va crear de manera il·legítima i el poble palestí té dret a estar sobre la seva terra. Mica en mica hem d'entrar en aquesta narrativa per anar transformant les mentalitats de la gent. I mentrestant, al poble palestí no li quedarà un altre que anar resistint cada dia com ho està fent ara, no? Ja anem acabant. Israel té ara el govern més ultraconservador de tota la història, sembla, no? Això, de quina manera hi ha manifestacions contra el govern a Israel molt, molt, molt massives, molt multitudinàries, no? Això pot afectar d'alguna manera la relació amb Palestina o no? I com? Mira, podria ser que hi hagués un increment de la pressió, no?, cap al poble palestí, però el problema de Palestina no és el govern que governa Israel, sinó és Israel en si mateix, no? El fet que l'Estat d'Israel estigui allà. Aquest és el veritable problema del poble palestí. Ben-Gurion era socialista i va ser el creador de l'Estat d'Israel. Hi ha hagut governs de tots els colors. Hi ha hagut governs laboristes, hi ha hagut governs més de dretes. Ara tenim el pitjor, probablement, de tots. Però fins a arribar aquí hem tingut governs molt, molt, molt diferents, no? Sempre inclús d'esquerres, i cap d'ells ha posat en dubte el dret d'Israel a estar allà i cap d'ells ha fet passes realment per arribar a un acord i per canviar la situació del poble palestí. No hi ha hagut cap govern que defensi el dret al retorn de les persones palestines, no? Perquè suposa un canvi demogràfic molt important a la zona. Llavors, sí que és veritat que aquest govern és el pitjor probablement que podem tenir, però l'experiència anterior tampoc ha estat molt, molt agradable. Està molt bé que la població palestina d'Israel, disculpeu, surti al carrer i demani més democràcia pel seu país, però també ens agradaria que sortís al carrer i demanés democràcia pel poble palestí i demanés el respecte dels drets humans del poble palestí. I malauradament no van a aquestes manifestacions encara no són molt minoritàries a l'Estat d'Israel. Doncs, escolta, hem parlat de llibre i de Palestina també bastant, eh? Bastant, una mica de tot, eh? I després del llibre, què faràs? Continuar amb la lluita quotidiana? Prepararàs un segon llibre? Sí.
més noves edicions amb les quals la Mireia pugui sortir. Sí, sí, faré... Bueno, de fet, ja he començat a fer un, però des de la resistència ja. Donant un aire, ja no... Deixar de parlar tant de resistència i parlar, començar a parlar més de la llibertat, no? De buscar la llibertat. I ara, doncs, de moment, no sé com acabarà la cosa, però estic recopilant històries de vida de persones que estan treballant dia a dia per aconseguir aquesta llibertat i amb la intenció que això algun dia també pugui ser un llibre. Però, sobretot, el més important és el que fem cada dia, no? Que les assemblees de la coalició pro-complicitat i de l'activisme a Catalunya continuïn reunint-se cada dia, com demà, que tenim reunió a les 4, i que el poble palestí senti que realment no estan soles, no? Que la seva resistència allà i la seva lluita va acompanyada d'un moviment internacionalista fort que realment no deixarà de fer la feina que li correspon, no? Que és el que deia abans, no? Pressionar els governs perquè canviïn les seves polítiques i perquè passin a prendre mesures polítiques de defensa dels drets humans del poble palestí. M'estava preguntant si la noia que surt a la portada és algú dels protagonistes del llibre o no. Sí, és la Natàlia Buxarar, una gran amiga meva, a la que estimo molt, i a més és la presidenta de la Comunitat Palestina de Catalunya. O sigui que, sí, sí, és una persona important, és activista. Això és una de les coses que tenia molt clar també. No volia posar una foto d'algú, una foto comprada, per entendre'ns, i volia posar una foto d'una dona, si jove, i que a més fos activista real, no? Es venguin molts llibres amb aquesta foto a la portada. Gràcies, Xus, per fer-lo, per fer un cicle de resistència en Palestina, històries de solidaritat i activisme. També gràcies per la teva pròpia solidaritat i activisme, no? I, bueno, recomanem aquest llibre i esperem el proper. Gràcies, Cisco. Moltes gràcies, un plaer xerrar amb tu, de veritat, sempre. Molta sort. Fins aviat. Gràcies, igualment. Adéu.